Bueno, avui hem fet aquí la concentració per recordar i sobretot denunciar les morts que s'han produït aquesta setmana, no? Concretament ahir a Granada un veí es va treure la vida, es va penjar poques hores abans de que fos desnonat, però avui també hem sabut que ahir mateix a Burjassot un altre home es llançava pel balcó quan picava la comissió judicial a la seva porta. També vam saber d'un altre cas a les Palmes de Gran Canària. I en realitat nosaltres sabem que això és molt més generalitzat, o sigui, aquests són els casos que han saltat als mitjans de comunicació aquesta setmana, però nosaltres que estem a les plataformes tractant amb la gent afectada cada dia, sabem que hi ha molts altres casos que no silenciats i sabem que hi ha molta altra gent que potser encara no ha arribat a suïcidar-se, però que ho està pensant molt sovint perquè ho expliquen a les nostres reunions, perquè realment la situació és límit i és totalment insostenible, o sigui, la gent està vivint una situació de tensió i d'angoixa i d'incertesa que és difícilment suportable, perquè per una banda tenim una situació de crisi que s'allarga, que s'empitjora, que augmenta l'atur, que minven els ingressos. Per altra banda, tenim hipoteques impagables, abusives, amb taxacions inflades que van fer les pròpies entitats financeres. La gent no pot pagar aquestes hipoteques i es troba que ho perd tot, que pot perdre l'habitatge i que a sobre es queda endeutada de per vida, cosa que no sabia quan va signar la hipoteca. I això significa una condemna de per vida. Quan, a més, aquesta gent es dirigeix a l'administració, es troba que no hi ha cap mena de solució per part de l'administració i tot el contrari. Estem veient com el govern, lluny d'aprovar mesures per les persones afectades, està rescatant a la banca, que és responsable de l'actual situació, no? O sigui, la banca no està pagant absolutament cap responsabilitat, no està tenint que respondre per aquestes hipoteques abusives que va donar i a sobre és ajudada per l'administració a executar i a desnonar la gent i a sobre és rescatada amb diners públics amb milers de milions que després ens retallen de sanitat o d'educació i els destinen al rescat d'aquesta banca sense cap mena de contrapartida. És totalment intolerable que aquests bancs estiguin executant i desnonant, acumulant milers i milers de pisos buits, mentre la gent que contra la seva voluntat no ha pogut pagar aquestes hipoteques es queda al carrer embargada de per vida. I per tant, nosaltres seguirem lluitant per aturar el que ens sembla actualment un autèntic genocidi financer que està afectant allà 400.000 famílies que han patit una execució hipotecària des que va començar la crisi. En aquest sentit, el que ha dit avui el govern, que ha necessitat que passés una cosa tan dramàtica com aquesta, per dir, bueno, doncs potser revisem aquesta política d'adequació que estan fent els bancs, aquest pacte que van arribar de bones maneres, sí. No trobeu una mica cínic això? La resposta del govern d'avui és cínica i evidentment totalment insuficient. El que hauria de fer el govern d'una vegada per totes és escoltar les demandes ciutadanes. Estem des de fa temps amb unes demandes molt clares de mínims, que és que es reguli la dació en pagament perquè la gent pugui saldar el deute i tornar a començar, que a més es faci de forma retroactiva perquè tota la gent afectada, les centenars de milers de famílies ja afectades s'hi puguin acollir, però a més que s'aturin els desnonaments i que els habitatges que acumula la banca es converteixin en lloguer social per allotjar les famílies que ho necessiten. En canvi, el govern segueix marejant la perdiu i avui surt amb què modificarà el codi de bones pràctiques, que ja s'ha demostrat un fracàs absolut. Es va aprovar el març passat i des d'aleshores la situació ha empitjorat. Han sortit les dades del Poder Judicial i els desnonaments s'han multiplicat. Per tant, la mesura del govern no només no ha servit, sinó que la situació ha empitjorat. I aleshores dir que modificar el codi de bones pràctiques serà la solució és realment insultant.